Hola, què tal? Bueno, seguim aquí al parc en Roqueta, sí, sí, això, encara que estem en una glorieta que no sé si fan sardanes, fan el ball de la Festa Major o hi fan el pessebre vivent de Tona, que és prou famós. A més, em sembla que aquí sota hi ha algun pou d'aigua. No t'ho sembla, no, t'ho ha dit el Veguer, cony. Ah, no t'ho si sembla. No t'ho sembla. M'ho crec, no? Una pregunta, per què es diu glorieta? Hi ha glòries, diguéssim? Les glòries és com això, però amb gran, o com va? No en tinc ni punyetera idea. Per què es diu glorieta? Perquè, clar, si... Una... Perquè abans en les cases que hi havia cosetes així se'n deia la glorieta, no? Sí, els terrats coberts però i per això. Però per què petit? Per què glorieta? Però hi ha gloriassa, també? Clar, perquè glòria potser seria el nom... Glòria seria amb gran, no? Amb gran. Clar. És com dir roqueta. Roqueta és una roca petita. És el Parc Roqueta, no? El Parc Roqueta. Doncs, per exemple, clar, potser la Roca del Vallès i el Parc Roca. Llavors, n'hi ha un de petit que es diu el Parc Roqueta. Bueno, jo què sé, saps? No ho sé, ja ho mirarem al Google, que aquell ho sap tot, ja demanaré per què es diu glorieta i no es diu glòria. I llavors també demanaré un retolador al Veguer i posaré una inscripció d'amor aquí en aquestes columnes. Ah, per què es fa això? Veus? Això és una altra pregunta. Paulotes, lletxotes, posa'm coses agradables. Posaré Cristianos los Leones, que és un clàssic, sí. Por aquí passé jo, que és un altre. Sí. Posaré I love you, Sebastián, també sí. Et posaré amb un cor travessat. Sí. I llavors també, veus, hi ha gent que dibuixa Cap de Morts, per exemple, hi ha gent sí. Que dibuixa... Qui sembla aquell? Sembla aquell el del TVO, el Franz de Copenhague. Sí, aquell de les ulleres quadrades, aquí parla d'un 53%, no sé 33%. Què vol dir. 33%. Ah, 30, no, sota. 33, també. 50, ah, també és un 33. Jo diria que sí. Oi, teníem diversos. Ah, no, sí, espera't. Sí. No, espera't. Aquí també un 33%. Això és de la viga mateixa, això és de la viga. Ah, això és de la viga que no ho van esborrar quan la van muntar. Això és aquesta... Mira, i això també, oi, això també. Sí, sí, o sigui, ho van muntar i no ho van treure. Això és perquè aquesta viga té el 33% de fusta. Ja. És el 33%, la resta és... No sé què. És que, veus, ni la fusta és de fusta ja. Te n'adones? No. 33% de fusta. Ni la fusta és de fusta ni ja. Ni la fusta és de fusta. I llavors també hi ha aquí dalt, que dius aquest d'això serrat, que dius, ho devien serrar després de posar el... Saps aquell tipus de construccions que fots així i queda tapaït? Saps l'arc de mig punt? Sí. Que has fotent lloses a sobre, el llumenambor, doncs aquest també igual. Compte que deu ser una cosa així. Sí. No ho sé. Bueno, de fet, no havia vingut aquí a criticar la glorieta. Però està molt bé, però molt maca aquesta glorieta. Maquíssima. Molt maca. Maquíssima. Una cosa no quita l'altra, Sí, no. Molt maca. No quita l'altra. Sí. Està bé. No, bueno, i això serveix... Aquí potser no s'estila tant, però a les Espanyes, a cada plaça I tant, de ciutat hi ha una... I aquí hi ha la xaranga que... La banda municipal de la ciutat i del pueblo. Aquests van als toros, van a les fires... I mamats des de primera hora, més a més. No s'aguanta. Està molt bé, això, eh? Tu saps que els músics de sardanes són dels músics més alcohòlics i drogadictos que hi ha? No ho has dit mai? No. Clar, tu vés també un diumenge a la tarda a tocar quatre hores de sardanes amb un esplai d'avis. Clar, t'has d'inventar una realitat paral·lela, saps? Sí, és dur, ha de ser duríssim. Bueno, ara que ho dius, no m'ho havia mirat mai amb aquest pla. És l'explicació, eh? No sé si sí. Ara m'ho faig tot jo, també, això, eh? No sé. Allò deu ser el Castell de Tona, allà dalt, no? Sí, has perquè... pujat mai allà dalt o no? Fa molts anys. L'últim cop que vaig pujar encara hi havia un senyor feudal. Sí? Pues mira, és important. El que passa que, perdona, però la gent li diu castell al campanar de l'església. I el castell és darrere. El castell és on hi ha... Això és el campanar de l'església. Això és un campanar. Castell amb campanes dins, no? I el castell és del darrere. El castell és aquella cosa... La punxa aquella que surt allà. Hi ha una bandera independentista, suposo. I el castell és aquella... O era, almenys. Aquella o era. Sí. O sigui, aquelles que ja són esgorgaïdes, no? Ja, d'aquelles que es estripades, que... Ja, sí, exacte. És que... com els llaços grocs, aquests que es va penjar en aquell moment, que no els han tret i estan desblanqueïts, ja no saps... Els catalans són més de plantar que de desplantar, eh? Que sí, no? I, no perquè... Jo dic pels bolos. A vegades ho penso. Jo dic pels bolos, tothom reserva, però ningú desreserva. No? I els restaurants igual. Que els restaurants... que t'anulen bolos a última hora? Que tu tens un bolo demà i te l'anulen avui? O pitjor, que te'n fas pagues que van dir de cita paraula, llavors a última hora truques i jo que no. Perquè reserven, però no reserven. Molts restaurants ja... Bueno, ara hi ha polèmica amb ja, per això. Per això. Que, bueno, que hi ha alguns que diran, escolta, ens has de deixar una targeta home, i ja, si clar, no us presenteu clar. Us cobrarem una mica, perquè, home, vols dir que costa tant avisar un amb temps, o avisar, si més no. Sí, perquè jo tinc un restaurant... A vosaltres és diferent. Actuacions, home, vull dir, et foten una actuació a l'aire el dia abans home. I no pots... Fer-la al restaurant, poden anul·lar una taula
I amb una hora la tornen a tenir ocupada. Sí, bueno, però igual ja han dit que tenien les taules ocupades a 15 reserves i han comprat el gènere, més a més, saps què? Jo els mato. És veritat. És veritat. Tu per què ets de bona pasta, això? Però jo, que tinc una mica d'enajenació mental transitòria, jo els mato. De dret. I llavors m'arrepenteixo, llavors faig a veure, on soc, això, davant d'un jutge... Funciona? Clar. Tu si em vas a fotre algun disbarat, has d'anar al psiquiatre i dir, últimament estic molt nerviós, perquè el psiquiatre està avisat ja. Llavors la fots a l'alçada d'un campanar i ja tens l'informe del psiquiatre. Ja m'ho va dir que estava nerviós, saps? Ja fotia dies que ho portava dintre. Jo sempre dic que cada dia me'n vaig a dormir i sempre prenc una cosa nova. Avui per ser... Bé, sí, n'he tornat a prendre alguna de nova, malgrat em queda per descobrir... Aprendre, no prendre. Aprendre, no prendre una cosa. Vale, pensava, i aquest és el xumar. Encara em queda descobrir per què es diu Glorieta. Si no, ja ho sabeu, mireu al Google, que aquest senyor... Sí, perquè si no, seria, en comptes de seria Glorieta. Bueno, és igual. Glòria a Déu a dalt del cel, la terra pels homes. Va, vaig a marxar, me'n vaig.